Ai que sí. Tira. Bon dia a tots i a totes, i a tu també, Ona. Ai, moltes gràcies. Pau, com és que presentes? Si tu sempre portes la cama als muscles. És que ja s'apropa al final i volia catar del plató. Ai, que llest. Doncs bé, comencem. Estàs preparat? Ja, fiqueu-me eixa pedaço capçalera. Perfecte, sense perdre temps, que entre la primera convidada. Raquel, compi, vine cap ací. Què ens contes? Mira, sí, aguantant la calor, que ja és estiu. Sí, i s'acaba el cole, i venen les vacances. Sí, però encara queden moltes coses que preguntar. Sí, aquesta setmana passada va ser el Benimaclet Estime, no? M'ho va dir la meva veïna. Sí, va estar superentretingut. Al magazín sempre volem fer més i hem anat a preguntar per què estimem Benimaclet. Sí? Dins vídeo! A ti t'agrada Benimaclet? A mi! I a tu? A mi no. Com que no? Jo l'estime. I per què no t'uneixes a la festa? Però quina festa? La festa que fan la gent que estima Benimaclet de l'associació Benimaclet Viu. Sabes què és el Benimaclet Estime? Per supost. Es diu una associació que es diu Benimaclet Viu, de la qual tinc l'honor de formar part i que fa molt d'esforç i molt de treball amb molts pocs medis. Benimaclet t'estime per la teua gent i l'activitat que teniu. Benimaclet t'estime perquè eres un barri que jo el sent com a poble. Eres un poble combatiu, un poble alegre, un poble crític. Benimaclet, jo t'estime perquè visc així, visc molt a gust. Benimaclet, t'estime perquè eres única. Benimaclet te estime porque eres punto de encuentro de todas nuestras amistades. Benimaclet t'estime perquè és el meu barri des de fa molts anys. Benimaclet t'estime perquè eres un barri lluitador i combatiu. Visca Benimaclet! Jo també estic molt content de viure en aquest barri. Ala, quanta gent estima Benimaclet! Pau, i tu? Per favor, para. Pau, i tu per què estimes Benimaclet? Dona, perquè em dona moltes alegries i la gent és molt guapa, sí. Home, precisament per això. Jo estime Benimaclet perquè sempre hi ha coses per a fer. Uy, mira, si està Miranda per a parlar-nos del Benimaclet. Que entre, Miranda. Passa. Ona, Pau, he de dir-vos que m'he apuntat al moviment Slow Life, la vida lenta. Què dius, tia? I això? És fantàstic, disfrutes de tots els moments de la vida lentament. Uf, jo no sé si podré parlar tan lentament. I què més fas? M'ha vingut molt bé aquesta setmana que ha sigut la setmana de la bici en Benimaclet. M'ha ajudat molt a viure la vida lentament. Mireu que preciositat d'activitats. Bon dia, estem en la setmana de la bici. I anem a entrevistar a Diego i Rafa. Mira, que per ahí venen. Dime algunos motivos por que la gente usa la bici. Vale, pues mira, los motivos son que es un vehículo muy ecológico, es un vehículo silencioso, permite llegar a todos lados sin tener que esperar a aparcar y perder tiempo aparcando. Per què va organitzar la setmana de la bici? Perquè anem a veure, València és una ciutat plana i la bicicleta és la forma més sana i més ecològica que hi ha i per a la salut de totes les persones. O sea, que en resumen, la bicicleta és bona per a la salut. M'ha dit un pardalet que en Benimaclet volen fer un barri 30, que és de quilòmetres. Què és això? Barri 30 vol dir que no se vaya a més de 30 km per hora. No es solo un límite de velocidad, es un modelo de ciudad, un modelo que, como ha dicho mi compañero, es para las personas. Bueno, a mi antes ja m'agradava anar en bici, però ara m'agrada molt
molt més. ¿Teniu algo que dir més? Sí, mira, con lo de Ciudad 30 tenemos unas pegatinas para repartiros y también decir que hay una página web para que se pueda firmar la petición. Es poner Ciudad 30 en internet, en el Google y ya saldrá la página web. Ara qui ve, Ona? Està per ahí, Mariona, està ballant. Pues tinc que contar una cosa. Espera, no m'ho digues. Slow, vida lenta, com es diu? No, Hugo Mas. Anem a veure el reportatge i ens deixes escoltar una miqueta, no? Sí, ara te ho deixo, però primer vamos a fer el reportatge. Hola, així estem al cim. Carol, tu saps qui viu avui al cim? Ni idea. Ah, sí, Hugo Mas. Pues crec que està dins. Anem a entrevistar-li. Anem. La cançó frega el pom, la mà festeja el llom de la barana, en pizza amb cames a plom pel replà, s'enceta el tamo pel desplom, rellisca i el coscó, com fardot a l'esglau i el teu la plom rodola d'alta baix. Quan vas interessar-te per la música? Quan tenia la teva edat, més o menys, a 6 o 7 anys. Què vol dir les lletres de les teues cançons? Què volen dir? Coses molt diferents. Algunes cançons són molt antigues, són de quan tenia, de fa quasi 15 anys. I llavors parlen de tot, parlen d'amor, parlen de les situacions socials, coses que tenim dins del cap. A la barana, pador líric i negre l'esglaó. Sabem que eres la veu d'un vídeo molt bonic que es diu València, Califòrnia. I en aquest vídeo dius frases com adores viure en la teua ciutat, però després comences a fixar-te en aquestes altres coses que ja no t'agraden tant. Què és el que no t'agrada de València? Ui, el que no ens agrada quasi ningú així, que no tots tinguem les mateixes oportunitats, que no tots tinguem el mateix, que no tots puguem viure en les mateixes condicions. I què és el que t'agrada de València? Tota la resta, el mateix que tu. Doncs m'agrada la gent que viu així, m'agrada la nostra manera de parlar, la nostra manera de fer, el nostre humor. Som clarient el replà, sí, en clau de sardana, en torna al pom, torna al pom, d'escala la barana, sona el pom... Ens hem enterat que estàs fent un projecte amb Arthur Caravan. Ens pots explicar un poc de què va? És un projecte que té a veure amb l'estructura de la Terra. És un projecte musical amb el qual les cançons tenen molt a veure amb com funciona la Terra. L'excusa que hem tret per dissenyar el so i per fer les cançons i per fer les lletres és fer un viatge cap al centre de la Terra i ja el veureu, d'ací poquet el tindrem. It's something up in the cats. Over my cats and over that them. The money back and some old books side the moon. Oh yeah. Bueno, comenzamos a grabar en 3, 2, 1, ya. En el reportatge d'avui parlarem de l'horta de Benimaclet. ¿Y estos? No sé. Bueno, seguim. M'apunte. Adeu. Pero... Adeu. El pròxim dia 7 de juny... Diumenge! Tot el món està convidat a la festa del magazín! És hora d'anar cap al magazín. Comencem a pensar i fem el guió. Vale la penya que entrem en el... Gravarem el videoclip de la cançó del magazín. I un dinerot de paella vegana i jam session. Ja està així, la tele del magazín, per entrevistar al carrer haurem d'anar. El magazín s'ha acabat per avui i és l'últim programa normal que tindrem. Només queda un i volem fer-lo especial. Mentre el preparem, recordeu vindre el 16 de juny al Centre Social L'Horta. Hi haurà música, paella i molt bona gent. Esteu tots convidats. I podreu gaudir del que vulgueu. I poseu-vos protector solar. Adeu! Au, perquè estimes Benimaclet.
Dona, perquè em dona moltes alegries. I la gent, la gent. Però per què se m'ho dice? Podem... No, el ya llegado, Mira, sí, aguantar la calor. Eso no. Eso no. Y se acaba el cole. No, ya, que vuelta, pero... Mira, tu micrófono se encuentra a la Ahora pide. Que no. Bueno, cortamos ya. No, que no, espera. Hemos cortado.